Hola, sóc en Jordi Martí i avui parlarem d'il·luminació natural. La llum natural és la millor que hi pot haver. I la raó és molt senzilla, i és que els ulls de les persones han evolucionat per captar llum natural. És per això que ens agraden tant els espais amb grans obertures. Sentim que són els que ens poden oferir més confort. Evidentment, la realitat no és sempre així, perquè és més fàcil que hi hagi enlluernament i sobreescalfament. I a més, la llum natural és difícil de controlar i pot ser que unes zones tinguin excés d'il·luminància mentre que en altres els hi manqui. Precisament per solucionar aquest últim problema, és útil utilitzar persianes venecianes dividides. La part superior de les lames es pot quedar horitzontal mentre que la part inferior es col·loca més vertical, de manera que la part superior acaba reflexant la llum al sostre i la part inferior bloqueja la radiació directa. Així aconseguim repartir una mica millor la llum. Evitar el sobreescalfament de la radiació solar és important. Fixem-nos en el CaixaForum de Barcelona, on a l'entrada hi ha molta llum natural. Per tant, en cal poca d'artificial. I al mateix temps, no hi ha problemes de sobreescalfament perquè no entra la llum directa. Tan sols entra llum reflectida. A Dinamarca, en general, hi ha poca radiació solar en comparació amb Barcelona. Tan sols cal mirar els edificis per adonar-los-en. És fàcil veure finestres enormes i molt poc protegides del sol. A Copenhaguen es va construir fa uns anys un edifici anomenat Green Lighthouse, que és considerat el primer edifici públic neutral en carboni de tot Dinamarca. Una de les claus del projecte ha estat l'estudi lumínic, que garanteix uns bons nivells d'il·luminació en els espais de treball, amb un consum molt petit. La il·luminació natural és abundant i el sistema domòtic de l'edifici regula les obertures i les proteccions solars per optimitzar el consum d'energia. Afortunadament, el sistema també és regulable pels usuaris per evitar situacions de disconfort. Al centre Esplai, al Prat de Llobregat, també han pensat en aprofitar la llum natural, però com que està en clima mediterrani, l'estratègia havia de ser substancialment diferent. On el Green Lighthouse optava per il·luminació cenital directa, el centre Esplai opta per il·luminació indirecta. Els espais que estan més lluny de la façana també poden gaudir de la il·luminació natural. S'han instal·lat pous de llum que utilitzen miralls per transportar la llum d'un punt a un altre. També hi ha opcions més sofisticades. A la Fàbrica del Sol, de Barcelona, hi ha un col·lector de llum solar que transporta la llum per fibra òptica, permetent així anar guiant la llum per un recorregut més complex. Bé, això és tot. Recordeu que a la base de dades podeu trobar productes relacionats amb la il·luminació natural.